En lloc de tenir un fill, he tingut un ou. Quina desgràcia la meva. I a més li tindré de buscar una esposa, però ninguna dona voldria casar-se amb un ou. Hola, cap de la tribu dels meus veïns. Aquest ou el menjaràs tu sol o convidaràs a tota la teva tribu? Aquest ou és el meu fill. Si tu ho dius, ja està, però no sé mi amor a tu. Recordes en aquell dia que et vaig salvar la vida? Com no ho vaig a recordar, que aquell dia és com el meu germà. I estic al teu de teva. Pues jo vull que la teva filla es casi amb el meu fill. Vols que la meva preciosa filla es casi amb el meu... amb un ou? I quina classe de nens tindreu? Un munt de caraus jugant per la casa? A més et donaré la meitat del meu bestiar i 20 sacs de farina. Vols que la meva preciosa filla es casi amb un ou? M'ho vas prometre. D'acord, li diré a la meva filla que es prepari pel casament. Adéu cap, adéu ou. No pot acomiadar-se, és un ou. Espero que sigui un bon marit per la meva filla, o el faré puta. Estaràs content, ou. He aconseguit una esposa per tu sol. I així, la filla del capellà, que era molt obedient, va arribar a l'Ibaret i es va casar amb l'ou. Van assistir totes les dones de les dues tribus i benvingudes en grans llocs i la ficció de assistir a un esdeveniment tan estrany. Van passar les setmanes i l'esposa de l'ou que ajudava tots els membres de la seva nova família estava encantat amb la seva bondat. Per la seva banda, el fill del cap seguia amb la seva cara. El meu pare ha anat a buscar-me esposa. He de celebrar i sortir a passejar. El meu pare ha anat a buscar-me esposa. He de celebrar i sortir a passejar. Què fa? No pots sortir de la cabana. No veus que algú podria fer-te mal? El meu pare ha anat a buscar-me esposa. He de celebrar i sortir a passejar. No pots sortir a passejar. No t'ha adonat que algú podria convertir un fill que camina i sigues bon ou que queda tacat. El meu pare ha anat a buscar-me esposa. He de celebrar i sortir a passejar. Mai vaig veure un ou tan tossut. Mare, vull tornar a casa, no vull un ou per esport i ara s'havia donat per cantar. Imaginava que m'anaves a dir això. Per això he cridat el bruixot perquè ens acompanyi. Acosta't, bruixot. El meu pare ha anat a buscar-me esposa. He de celebrar i sortir a passejar. Cap, imagini lo fregit que pot quedar d'això. Pot vostè convertir el meu marit en persona? No veig que el meu marit sempre em diu mare d'ou. Tranquil·la, t'ensenyaré la manera de convertir-lo en home. Quan et quedis a soles amb ell, s'estén aquesta poció sobre l'ou. Després, tapa'l amb una manta i espera. I no oblidis, un cop s'hagi convertit en home, amagar les closques i mai posar-les a prop del cap del teu marit. Si no, es tornarà a convertir en ou. Adéu, filla. On has après aquestes coses? Amb somnis que arriben a mi. Vaja, que els somnis no. Per això no hi ha futur. Espero que funcioni. Li he posat la meva amiga humana. Tinc una cama que creix, després una altra. Tinc un braç que creix, després un altre. Ulls, orelles, nas i cap. Ja està, s'ha acabat. Ets ou? És clar que sóc ou. No seré pas un pollastre i tu ets la meva dona i has de cuidar-me. Això faig. Des que ens vam casar no m'has preparat ni un àpat. Eres ou. Excusa't, vull menjar. Ràpid, porta menjar. Sí, esclar, ou. Vols donar tapé? Pressa, no tinc tot el dia. Els homes tenim molt a fer. I porta beguda tapé. Però, les teves paraules em fan mal. Calla, has d'escoltar el teu marit quan parla. I has d'arreglar la casa. Sembla una cabana. I vaig a dormir una estona. I no facis soroll. Vaja, no és com jo esperava. És un cap d'ou. Cap, vigila l'ou. Tinc una cama que creix, després una altra. Tinc un braç que desapareix, després un altre. Ulls, orelles i nas. Un cap. Ja està,
dia va ser robat pels membres d'una tribu rival. I així va ser. Ou, des de la seva dona, va ser home. Des de la seva mala conducta el va convertir de nou en ou. Mai va tornar a ser home. Diuen que va anar de mal en pitjor. Tan malament va ser que expliquen que va acabar sent un ou, avorrit, pudent i solitari. Adeu, me'n vaig. I noies, si alguna vegada us decidiu a casar-vos amb un ou, procureu-ho fer-ho amb un de gallines criats en llibertat. Me'n vaig.